Aquesta intervenció ha consistit en adessentar una de les portes del parc, una de les que tenim aquí a Badalona. En fi, al cap de què es tracta? De que si tu, com a casa teva, tens l'entrada bonica, és fàcil que et vinguin a visitar. Aquí el que estem intentant és això, que la porta sigui atractiva perquè, sobretot, els ciutadans de Badalona ens vinguin a veure. Aquí el que hem fet és un dels projectes caixa, que li diem, que nosaltres estem molt i molt contents de com han estat funcionant durant aquests 12 anys. És un projecte que ha costat uns 34.000 euros i que, a més, hem fet amb una empresa del tercer sector, amb 4 treballadors, i amb el qual compaginem això, donar feina amb empreses de riscos complicats, amb adessentar aquesta entrada, i al fi i al cap el que estem fent és que el que ja havia fet la ciutadania d'anar arreglant-ho una miqueta, nosaltres ho hem acabat de polir. Hem fet un espai on la gent de Can Ruti, més els visitants, poden vindre a gaudir i que des d'aquí comencin a conèixer el parc. Sí, doncs estem molt contents, no?, de poder disposar d'aquesta dignificació de l'entrada al parc. Aquesta és una zona molt emblemàtica, no? És un dels punts on comencen molts dels itineraris que la població fa, no? L'excursió a Font de l'Amigó, doncs, és un lloc molt, molt conegut, i realment ja és un canvi notable, no?, a la manera d'accedir-hi i l'aspecte que té. Com ha quedat, doncs, aquesta és una porta d'entrada que queda dignificada, molt més agradable, molt més protegida, i simbolitza d'alguna manera també aquest compromís del govern i de la ciutat, no?, i de la institució amb el que és la protecció de la serralada i la recuperació de la serralada com un espai per a la població, per a un ús majoritari de la població de la ciutat, no? Per tant, estem molt contents. Aquí ens hi trobem en un punt d'entrada del parc, molt a prop d'una zona molt urbana i molt freqüentada, que és l'Hospital de Can Ruti, però que a la vegada és entrada a tota una zona per descobrir dins del Parc de la Serralada Marina. Tenim un itinerari que aquí comença i puja fins a la font del Torrent de l'Amigó i circularment pot baixar al mateix punt. Aquí podem veure les diferents vessants del parc, la vessant més de Solell, on es troben espècies més característiques del món mediterrani, i a l'altra banda trobem alzines, roures i un munt d'ocells que faran molt grata la visita. Llavors, què hem fet amb aquest projecte que avui d'alguna manera inaugurem? Doncs dignificar aquest espai que ja de manera voluntària alguns veïns havíem començat a fer, unes faixetes posades amb 4 pedres per poder seure aquí al costat, per poder descansar de les visites de llarga estada, fins i tot personal, treballadors de l'hospital ho fan. Llavors el que hem fet és totes les zones que estaven colmatades de la sorra que queia dels talussos, consolidar aquests talussos, evitar que hi hagi aquesta erosió, restaurar les feixes de pedra i posar unes fustes de manera que queden unes zones d'estades que, com ja ens han dit tots els que hem trobat per aquí aquests dies, estan molt agraïts de poder-la trobar en les zones d'ombra, que també molt necessàries en aquesta zona de Badalona, i, com us deia, on a la vegada donen inici i començament per fer un itinerari circular per acabar de fer la visita en aquesta zona.